Cai Tian Yang Qi, absorbir energia yang del cel. Com sempre, primer passem uns moments buscant una relaxació física i una calma interior, un silenci intern. I tot seguit aixequem les mans lateralment. Imaginem que podem agafar l'energia del cel, dels núvols, del sol, i l'estirem amb els punys fent-la entrar per la coroneta, circulant pel centre del cos i acumulant-la dins del Tantien. Esperem un moment, fem una pausa i repetirem l'exercici. Inspirem quan pugem, agafem energia del cel ben lluny, ben alta, pausa respiratòria i relaxant l'abdomen empenyem l'energia dins el Tantien traient l'aire. Inspirem, agafem energia, pausa respiratòria, la fem entrar i traient aire l'acumulem en el Tantien. Sempre hi ha una pausa al final de l'exercici. Fixem-nos en el detall del moviment de les mans, pujant lateralment, imagino que forado el cel, agafo núvols, estiro aquesta energia dins la coroneta, obro els dits i empenyo tota la caixa toràcica cap a baix. Hi ha una gran relaxació i una gran acumulació d'energia en el Tantien. Agafem amb els punys i ajustem una miqueta els colzes. Fixa't com tanco una mica els colzes i els obro quan passen per davant del cor, per fer el moviment molt relaxat i evitar el màxim possible de tensions. Seguim unes quantes vegades. Mans, mirada, respiració i concentració van units. Inspirar, agafar energia, estirar energia, pausa respiratòria i acumular energia traient aire. Amb la mirada, imagino que puc mirar la meva coroneta, visualitzar com l'energia entra i ara baixo la mirada cap al meu Tantien, l'obro per poder permetre l'entrada d'energia. Dipositem l'energia vital dins el Tantien per última vegada, omplint la pila energètica. Relaxem i tanquem, com sempre, al final de la pràctica.